Tots admirem els grans mestres i pensadors que van saber condensar la saviesa en relats curts. Ens fan pensar i ens acosten a la vida de cada dia. Les paràboles que va explicar el mestre dels mestres fa 2.000 anys segueixen sent vigents? Tenen quelcom que ensenyar-nos avui? Acostem-nos a les paraules de Jesús i vegem el que poden donar-nos els habitants del segle XXI. Estem una altra vegada en el programa en què el pastor Jean-Carles Penyalbert ens està orientant, guiant, dirigint el nostre pensament cap a la gran pregunta. El missatge de Jesús té alguna cosa que dins de bon dia? Després de 2.000 anys és un missatge que segueix viu o no? Per això l'hem invitat. Benvingut, pastor. Hola, què tal? Ell, a més de ser un entès en aquesta matèria, és un bon amic que està disposat a col·laborar amb aquesta emissora i li agraïm. És llicenciat en teologia, ja vostès el que segueixen aquest programa ja el coneixen, a més és pastor en actiu de diverses esglésies i sap de què va la cosa, coneix el comportament humà, sap el que tenim nosaltres dins de les nostres preocupacions, de la nostra ment, les nostres emocions, i sap d'alguna manera com l'Evangeli pot calmar totes aquestes ànsies o aquestes angúnies que nosaltres tenim. I per això l'hem portat, perquè ens ajudi a calmar aquestes angúnies i entendre què té la paraula de Déu, què tenen les paraules de Jesús avui en dia per nosaltres. I avui ell ens proposa que parlem de la paraula del sembrador. Del sembrador, sí senyor. I la pregunta és per què té que ser aquesta la primera paraula que examinem? Realment a mi em va cautivar aquesta paràbola perquè agafa una miqueta la figura de Jesucrist com el sembrador de l'Evangeli en el món. Llavors, és una paràbola que aporta un missatge fonamental per entendre qui era Jesús, qui som nosaltres i què és el que pretén ell amb les seves paràboles. I està d'una manera magníficament il·lustrat amb aquesta paràbola, la del sembrador, no? Què ens explica aquesta paràbola? No, bàsicament... O com és? Quin és el text? Quina és la paràbola? Bueno, bàsicament hi ha una idea que central, i és que la vida tal i com està disposada per nosaltres, com a un món que ha caigut en pecat, té la necessitat d'una intervenció del sembrador en nosaltres perquè a través de l'amor d'aquesta llavor pugui tornar a donar vida, una vida plena i abundant. Hi ha una de les coses en les que es va tenir que afrontar a Jesús, com el nostre Salvador, i que no va entendre el poble jueu en aquell llavors, i és que ells tenien una expectativa d'un llibertador que tenia que ser un rei poderós que llibertés de l'opressió de l'imperi romà, i es van adonar que la seva expectativa era molt diferent amb aquell mestre i salvador que els hi va venir en aquest context, no? Clar, li va venir un humil sembrador portant la paraula de Déu. No entenien el per què. No encaixava ni de lluny en les expectatives que ells tenien. Però sí que és veritat que aquesta paraula de Déu que portava Jesús per compartir amb tot el món era el secret d'una vida plena, com és en els dies nostres d'avui, continua sent la mateixa llavor, la necessària a cadascú de les nostres vides per portar una vida en abundància, no? Comentàvem en uns programes anteriors que malgrat els 2.000 anys que han passat des que Jesús va explicar aquestes paràboles, les necessitats, reaccions dels éssers humans venen a ser les mateixes. Les mateixes Totalment. Preocupacions, les mateixes angúnies, les mateixes alegries. I poder per això aquesta manera d'ensenyar, aquesta pedagogia de Jesús segueix sent vigent per nosaltres. Sí, realment és una pedagogia que és incontemporània. Servirà duri el que duri, no?, a l'ésser humà. Les necessitats sempre són les mateixes per tots nosaltres i la manera més clara de veure
quines són les nostres mancances i les necessitats que no podem esquivar mai, és amb coses quotidianes que veiem que realment amb la seva pròpia creació ella ens va donar una gran lliçó de vida, no? Ja solament observant com és portadora de vida una llavor que pot passar mesos i mesos sense veure nosaltres el seu fruit i de sobte, quan les circumstàncies són les adients perquè comenci a germinar, apareix la vida. Bé, I aquesta llavor que dona vida, nosaltres la posem a la terra i creix, i en fi, plou, el sol, etc., i dona vida. Com podríem comparar això, o com ho va comparar Jesús, amb la seva paraula, amb la paraula de Déu, amb aquesta llavor emocional, psicològica, espiritual, que nosaltres rebem d'aquestes paraules? Sí. Jo crec que seria bo, anem a llegir el text bíblic i comentem a veure quina similitud li va donar amb si ell era el sembrador, si la paraula de Déu era la llavor, qui era el terreny, no? Seria aquesta la pregunta. Escolteu, un sembrador va sortir a sembrar. Tot sembrant, una part de la llavor va caure arran del camí. Vigueren els ocells i se la van menjar. Una altra part va caure en un terreny rocós, on hi havia poca terra i de seguida va germinar, ja que la terra tenia poc gruix. Però quan sortia el sol, reclamava la planta i es va assecar, perquè no tenia arrels. Una altra part va caure enmig dels cards i els cards van créixer i l'ofegaren. I no van donar fruit. Però una part de la llavor va caure en terra bona i va puixar i va créixer fins a donar fruit. Unes llavors van donar el 30, unes altres el 60 i unes altres el 100%. Segons l'ho llegit fins aquí, realment la diferència dels resultats de la llavor la fa el terreny, els diferents terrenys. Clar, la pregunta, bueno, si els terrenys som cadascú de nosaltres, si cadascú de nosaltres rebem la paraula de Déu de diferent manera, quins són els condicionants de la nostra vida, del nostre cor, de la manera de com valorem la paraula de Déu, quina atenció li donem a aquesta paraula? Segurament això es donarà resultats molt diferents. Els deixebles no ho tenien clar, quina era la bona interpretació d'aquesta paràbola, però ell mateix li va donar l'explicació. Continuem llegint, estem llegint al Sant Marcos, capítol 4, i versicles del 13 al 20 diu així. Ja fa així. Si no enteneu aquesta paràbola, com podreu entendre totes les altres? El sembrador sembra la paraula. Els uns són els que d'arran del camí, on es sembrava la paraula, quan l'escoltaven, tot seguit ve Satanàs i s'endú la paraula sembrada en ells. Els altres són els de la llavor sembrada en un terreny rocós. Així que escolten la paraula, de seguida la reben amb alegria, però no tenen arrels dintre d'ells. Són inconstants. Tan bon punt la paraula els porta tribulacions o persecucions, sucumbeixen tot seguit. En altres, són els de la llavor sembrada enmig dels cards. Aquests són els que escolten la paraula, però les preocupacions d'aquest món, la seducció de les riqueses i d'altres cobeixances els envaeixen i arriben a ofegar-la. Per això no donen fruit. I són els darrers, els que són aquesta llavor que sembrada en bona terra, aquests són els que escolten, els que l'acullen la paraula i que donen fruit. Uns als 30%, un altre al 60% i un altre al 100%. Quina reacció tenim amb la paraula? Com l'abracem, la paraula de Déu? Com la valorem? Això sempre serà el que farà la diferència en les nostres vides. Llavors, la predisposició personal té bastant que veure amb això. Totalment, totalment. Fixa't que quan un home valora molt una cosa, el primer és pensar, gairebé tot el dia estàs pensant en aquella cosa. El teu cor, quan un s'enamora, què hi ha en el nostre cor? A l'enamorat. I no veus gaire més solament que jo, no? T'envaeix tot. Llavors, tenim que aprendre a valorar, a estimar la paraula de Déu.
com la portadora d'aquesta vida plena que ens donarà aquella felicitat que aquest discurs del món ens pot vendre, de que la felicitat és el que tenim avui dia. No és el que tenim, és el que som. I som cridats a ser fills de Déu. Ens acaba d'obrir un tema important al pastor amb el que som i el que tenim. Un altre dia tenim que parlar de el que tenim i de el que som. Molt bé. Molt bé, doncs moltes gràcies, pastor Joan Carles Panyalbert. Ha estat un gust poder compartir amb vostè aquestes paraules, aquest ensenyament de Jesús cap a nosaltres avui en dia, que malgrat els 2.000 anys que han passat, segueixen sent vigents. I tant que sí. Els he parlat en Jordi Abad amb molt de gust. Gràcies a tots vostès també per acompanyar-nos. Els esperem el proper dia. Adéu-siau. Quedeu tots convidats per acompanyar-nos en el proper programa per seguir fent noves descobertes dins les paràboles del Mestre dels Mestres.